ens ho esperàvem perquè havíem pogut controlar aquests accessos des del servei de guarderia i el servei d'informació i sabíem que les dades apuntaven cap aquí. Ens hem esperat a tancar l'any per poder fer un balanç general. Estem contents, creiem que un espai d'aquest alt valor natural, cultural, s'ho mereix i bé, una mica d'oxigenació, però que tothom en pugui gaudir amb un mínim d'ordre i de seguretat. L'Alta Garrotxa respira. Des del Consorci han facilitat les dades de visitants que van arribar fins a Sant Aniol de Buja el 2021 i han conclòs que s'ha reduït substancialment la massificació a l'espai natural. Faltaria saber quants visitants van anar a Saderna sense arribar a dalt. D'entrada, però, són bones notícies, ja que s'ordena el turisme en un territori que el 2020 es va veure molt massificat. Bona tarda, benvinguts a les notícies. Les mesures de control d'accés serien els motius principals de la reducció. De seguida els ho expliquem. Abans, avancem als altres informacions destacades del dia. El Carnaval Infantil d'Ogotes celebrarà el 26 de febrer i enguany es durà a terme al matí i no a la tarda i al Parc Nou com a escenari. D'aquesta manera els organitzadors podran garantir un aforament controlat i seguir amb les mesures sanitàries. Les atencions realitzades des de l'Oficina Local d'Habitatge d'Olot van arribar fins a les 27.606 l'any 2021, el que suposa un 7,4% més respecte al 2020, quan es van portar a terme 25.704, la xifra més alta fins a aquell moment. Aquestes dades suposen un màxim històric. La Unió Esportiva Olot rep la Pobla de Mafumet aquest dissabte en el primer de 3 partits en menys de 10 dies. Els d'Albert Carbó volen seguir obrint forat i seguir amb la bona ratxa de resultats, però el duel contra la Pobla no hi podrà ser el Pichichi Sergi Arranz, que compleix partit de sanció. Mesures com la reserva prèvia i les mesures de control d'accés a Sadernes han provocat una reducció de la massificació a Sant Aniol de Finestres. Són les conclusions de l'estudi del Consorci de l'Alta Garrotxa que celebra que s'hagi esponjat el sector i preveu continuar amb controls i reserves en els propers estius. L'estiu del 2021 va ser tranquil, tot el contrari que el del 2020. L'Alta Garrotxa ho va agrair i també ho va fer el Consorci, que tenia aquest objectiu per preservar el territori i oferir visites de més qualitat a les persones que hi vagin. La visita és de molta més qualitat, ja no tenim aquelles riuades de persones aglomerades a l'entorn de la xarxa fluvial, des de Sadernes fins a Sant Aniol, i el nostre objectiu és aquest, preservar els valors, millorar la qualitat de la visita i també minimitzar els impactes de desordre públic que havíem tingut en temporades anteriors. Segons les dades recollides pel Consorci, 28.306 persones van visitar la zona de Sant Aniol de Guja durant el 2021. Aquest nombre contrasta amb els 33.326 visitants registrats l'any anterior. Cal precisar que el nombre de visitants es correspon només als que arriben a la zona de Sant Aniol, sense tenir en compte els visitants que concentren la seva visita al sector més proper a Sadernes. La sensació a Sadernes es correspon amb un augment dels visitants en el sector concret, tot i que no es disposen de dades prou objectives i representatives que puguin confirmar aquesta aproximació. És per aquest motiu que s'està valorant la instal·lació d'un dispositiu per tal de poder fer un seguiment acurat del nombre de visitants que accedeixen a l'impacte des de Sadernes. Per garantir que tenim una afluència d'acord amb la capacitat de càrrega de l'espai i la capacitat d'acollida que té precisament aquest eix central de Sadernes-Sant Aniol. Pel que fa a les incidències detectades, la majoria han estat relacionades amb vehicles mal estacionats, obstruccions de pas, sense autorització. També s'han detectat altres incidències com l'acampada, l'encesa de foc i sobretot la presència de deixalles i restes fecals i de paper higiènic. Tot i així, la majoria de visitants han respectat el territori. El Carnaval Infantil d'Olot també escalfa motors per la seva celebració, que se celebrarà en aquest cas el proper 26 de febrer. Enguany serà una mica diferent que altres anys a causa de la pandèmia. Se celebrarà al Parc Nou, només durant el matí, amb aforament controlat i totes les mesures sanitàries. Les disfresses i la música inunden la ciutat i els infants d'arreu es concentren per ballar i cantar durant pràcticament tot el dia. Aquest 2022, i malgrat la pandèmia, no podia ser menys.
però serà un dia una mica diferent que en anys anteriors. Poques setmanes abans de la seva celebració, els esplais de la Garrotxa, juntament amb l'AEIG Nostra Dona d'Altura, estan ultimant ja els detalls. La benvinguda al Carnaval es donarà el proper 26 de febrer, en un nou emplaçament i amb un nou horari. Es passa de que el Carnestoltes durava tot el dia, es feien unes activitats al matí, després una rua i un espectacle a la tarda, i aquest any ho farem tot compactat al dematí. No hi haurà rua, perquè creiem que això, moltes multituds on els nens poden barrejar-se molt, i famílies també, doncs no creiem convenient, i passem a un format més, una mica més reduït, al Parc Nou, amb un espectacle infantil igual, amb una petita llaminadura pels nens també a l'acabar l'espectacle, però reduïm al màxim el que és la interacció social envers a tots els nens i l'aforament serà controlat dins el Parc Nou. Sabem que les mesures s'estan relaxant moltíssim i pràcticament d'aquí a dues setmanes no sabem el que ens podem trobar, però hem cregut que era el més convenient ara mateix. La Covid-19 i en concret aquesta sisena onada no han ajudat en absolut a la seva organització. Les mesures, les restriccions i també l'exposició de casos entre els joves i els infants no ha posat les coses fàcils. Ha sigut molt complicat, molt feixuc, i esperem sincerament que l'any que ve puguem tornar-ho a realitzar de la manera com ho fèiem abans del Covid, sense normatives ni sense restriccions. Des de l'organització animen a tots els infants a participar-hi, a sortir ja al carrer amb la disfressa des de primera hora del matí i a les famílies a seguir-los a través de les xarxes socials per qualsevol mínim canvi en la programació. Canviem de qüestió. El grup municipal del Partit dels Socialistes d'Olot creu que s'han perdut 2 anys pel que consideren que és un projecte ambiciós i necessari per la ciutat, la piscina municipal coberta. El seu portaveu, Josep Guix, espera que s'acabi apostant per un projecte a la mateixa ubicació que la piscina municipal descoberta. Els socialistes olotins creuen que s'han perdut ja més de 2 anys de legislatura i han trobat a faltar alguna proposta ferma de l'equip de govern per encetar un projecte de piscina coberta municipal. Són moltes encara les incerteses sobre la ubicació, la viabilitat i la rendibilitat del projecte, però el PSC d'Olot està convençut que l'equipament és necessari. Aquí hem estat gairebé 2 anys i mig, 3 anys, manejant la perdiu sense fer res, i malgrat l'alcalde digui que s'ha reunit amb la gent que demana la piscina i que ja això ho estem tirant endavant i tal, doncs bueno, anem tard perquè no tindrem temps en aquesta legislatura de posar la primera pedra de la piscina coberta. El portaveu socialista Josep Guix espera que s'acabi apostant per un projecte a la mateixa ubicació que la piscina municipal descoberta. És perquè així millorem tot el que és els equipaments conjunts, podem donar, potser més inclús podem allargar la vida o l'estada de les piscines descobertes, o inclús a la tardor, o podem iniciar abans l'obertura, podem tornar a posar en funcionament aquell gimnàs que hi havia a la part superior de la piscina. És a dir, que compleix molts requisits que em penso que són interessants, i a més estan en un lloc que és de bon aparcar, de bon accés en bicicleta, de bon accés en transport públic, per tant doncs, hem d'ubicar la piscina allà, però n'hem de fer via, perquè s'han de redactar els projectes i això és lent i s'han de passar molts tràmits administratius. El grup municipal de l'oposició reclama celeritat i una aposta ferma per l'equipament en aquesta legislatura. Màxim històric. Les atencions realitzades des de l'Oficina Local d'Habitatge d'Olot van arribar fins a les 27.606 al 2021. És un 7,4% més respecte al 2020, quan es van portar a terme 25.704, la xifra més alta fins a aquell moment. La pandèmia i l'urgència social pel que fa als lloguers disparen les atencions a l'oficina d'habitatge d'Olot. Són 2 dels principals motius que expliquen que les atencions s'hagin alçat fins al seu màxim històric. En comparació amb ara fa 10 anys, s'han gairebé doblat el nombre d'atencions realitzades des de l'oficina d'habitatge, una xifra que s'ha multiplicat exponencialment en comparació amb els inicis de l'oficina fa 21 anys, quan se'n van comptabilitzar unes 6.600 aproximades. A grans trets, les consultes sobre els ajuts al lloguer continuen sent les principals qüestions majoritàries. Tampoc ens ha de sorprendre, en el sentit que tots sabem que el tema de l'accés a l'habitatge en règim de lloguer és un tema bastant complicat, i també el tema de les ajudes per poder suportar les rendes del lloguer.
En concret, i a destacar, de totes les atencions, els tècnics de l'oficina n'han portat a terme 1.951 per resoldre qüestions vinculades amb els pisos de lloguer o promocions d'habitatge de protecció oficial, 1.794 operacions amb llogaters, així com 1.108 gestions d'assessorament jurídic en matèria d'habitatge. Precisament no per les gestions dels assessoraments en quant a finalitzacions de contracte, en quant a fer contractacions, en quant a desnonaments, en quant a llançament. Això ens hem trobat amb moltes i moltes, i degut a les mesures extraordinàries establertes pel govern en quant a llançaments per Covid, doncs també ens hem trobat moltes gestions en aquest sentit. L'Ajuntament d'Olot treballa per impulsar habitatge públic en promocions com el que s'està iniciant a Sant Cristòfor, però és conscient de la complexitat de cobrir tota la demanda amb tanta poca oferta. Per cert, que l'Ajuntament d'Olot ja disposa del projecte constructiu que va encarregar per millorar el barri de Montolivet. El consistori mirarà ara de prioritzar les actuacions a realitzar per iniciar la primera fase, si és possible, aquest mateix 2022, de manera consensuada amb els veïns, que són els que hauran de col·laborar amb la reurbanització amb contribucions especials. L'Ajuntament d'Olot ja compta amb el projecte constructiu que va encarregar a finals del 2020 per urbanitzar el barri de Montolivet i millorar-lo en els àmbits de mobilitat i serveis. El barri va ser construït pels propis veïns als anys 50 sense una concepció d'ordre conjunt. En aquests moments el consistori ja ha mantingut una primera trobada amb veïns amb coneixements professionals pel que fa a actuacions a la via pública. Ara és moment de prioritzar les actuacions a realitzar en la primera fase, que s'executaria aquest mateix any, i presentar-les al conjunt dels veïns per recollir la seva conformitat. Els residents del barri de Montolivet hauran de col·laborar amb la seva millora a través de contribucions especials. I en aquest moment el que s'està mirant ja amb el resultat que tenim del treball és en quines fases hauríem de començar, què podem fer i què no podem fer, és a dir, fins on podem arribar, i sobretot a l'hora d'elaborar una proposta més concreta que hauríem de fer arribar en el conjunt de tots els veïns, per veure si molt majoritàriament tenen ganes de fer aquesta remodelació del barri. Per tant, hem de trobar aquest punt d'equilibri que tothom s'hi senti bé. De moment, l'Ajuntament ja compta amb la reserva pressupostària que faria possible executar la primera fase de la remodelació. La complexitat d'ordenació urbanística, de mobilitat i de serveis del barri requerirà almenys 3 fases d'actuació, amb un cost total estimat proper als 7 milions d'euros, segons la memòria valorada que es va fer en un primer moment. Ara fem una pausa. A la tornada al temps dels esports parlarem del partit de la Unió Esportiva Olot d'aquest cap de setmana, però també d'una acció solidària que es durà a terme al mateix moment. A l'entrada de l'estadi municipal es vendran unes ulleres per millorar la vida dels infants amb càncer infantil, impulsat per la Fundació Albert Bosch. I al final de l'informatiu anirem fins a un supermercat de Sant Joan les Fonts que vol autoabastir-se energèticament. Per començar, han col·locat al sostre 185 plaques fotovoltaiques. Aquí les veuen. De seguida els ho expliquem. Fins ara. La Pobla de Mafumet serà el primer de 3 rivals amb qui la Unió Esportiva Olot es veurà les cares en menys de 10 dies. Els d'Albert Carbó arriben en un gran moment i afronten un tram clau per anar agafant coixí a la primera posició de la Lliga. La Pobla, però, ja va vèncer els olotins a la primera volta. Sergi Arranz és baixa, a més, per sanció per aquest partit. Són 3 partits molt importants que ens poden marcar, doncs, mitja Lliga. Així de rotund es mostrava Albert Carbó abans d'afrontar 3 partits en 9 dies, dissabte a casa contra la Pobla de Mafumet, dimecres al camp del Figueres i el cap de setmana següent al camp del Sant Cristòbal. El tècnic de la Unió Esportiva Olot té clar que tota la plantilla ha de ser protagonista i per tant deixa entreveure que hi haurà rotació de jugadors. Els 19 futbolistes que tenim estan per jugar, ara també ja mirant una mica més enllà, està clar que volem els 3 punts contra la Pobla i no volem tampoc pensar en Figueres, però sí que tenim present a tota la plantilla i tothom ha de ser partícip durant aquests 3 partits que ens venen aquesta setmana. La Pobla de Mafumet arriba a Olot amb mals números com a visitant, però sabent que poden guanyar els olotins, com ja van fer a la primera volta.
Es mou amb tres posicionaments defensius diferents, és un equip que té un comportament similar quan té la pilota, però bé, el seu filial sempre viuen i destaquen aquestes individualitats, aquestes transicions davant d'aquests futbolistes ràpids, d'aquests futbolistes elèctrics en la part ofensiva. Bé, haurem de controlar aquests moments, ser capaços en pilota de contrarrestar el seu posicionament amb el que ens plantegin venir-nos aquí a Olot i sobretot doncs, sense pilota continuar amb aquesta solidesa defensiva que està mostrant l'equip durant aquestes últimes jornades on està concedint relativament poc. El partit es jugarà dissabte, sí, dissabte, per tenir més temps de descans abans del duel contra el Figueres. La Unió Esportiva Olot Poble de Mafumet jugarà a partir de 4:45 de la tarda i Albert Carbó no podrà comptar amb Sergi Arranz, sancionat per targetes. I encara parlant de la Unió Esportiva Olot, aquest dissabte el club, juntament amb la Fundació Albert Bosch de Noel Alimentària, commemoraran el Dia Internacional contra el Càncer Infantil. Ho faran a través d'una iniciativa que el que busca és recaptar diners per al projecte de millora de l'espai oncològic i hematològic pediàtric de l'Hospital Vall d'Hebron. Es fa una crida a tots els aficionats que assisteixin al duel entre l'Olot i la Pobla de Mafumet perquè comprin unes ulleres fetes per infants malalts de càncer, per un preu de 2 euros. La Unió Esportiva Olot commemora des d'aquesta temporada alguns dies internacionals. Dimarts que ve, dia 15 de febrer, és el Dia Internacional contra el Càncer Infantil i juntament amb la Fundació Albert Bosch de Noel Alimentària, dissabte, durant l'Olot Poble de Mafumet, volen recaptar fons per poder tirar endavant el projecte que juntament amb la Fundació Esmol i la Fundació Ladina, la Fundació Albert Bosch impulsa i que consisteix en millorar les instal·lacions de l'àrea oncològica i d'hematologia pediàtrica de l'Hospital Vall d'Hebron. L'objectiu és millorar la qualitat de vida dels infants i adolescents pacients de càncer, tot millorant les sales i espais on fan vida. El projecte està valorat en 6.200.000 euros i l'objectiu és començar les obres aquest any. El projecte, sempre nosaltres diguem que si t'ha tocat, has tingut la mala sort que tens un fill o un familiar, un amic doncs, que té un càncer, la realitat no la podem canviar, però sí que la podem millorar. I per això en diguem aquest projecte Realitat Millorada i està refrendada, diguéssim, per aquestes ulleres. Aquestes ulleres són 5 models que els han dibuixat els nens amb càncer. Per aquest motiu, dissabte a l'estadi hi haurà instal·lat un fotocall i tothom qui vulgui podrà col·laborar amb la causa comprant unes ulleres per 2 euros. Qui ho vulgui podrà fer un donatiu major a través del Visum que els aficionats podran trobar a la revista que donen a l'entrada al camp abans de cada partit. Penso que és una de les feines més rellevants a nivell social, no solament a Olot, no solament a la Garrotxa, sinó també a Catalunya. Que sàpiguen totes les persones que vinguin al camp i que demano que tots els socis que es presentin al camp i que estiguin al camp al costat no solament de la Unió Esportiva Olot, sinó també al costat de la Fundació Albert Bosch, perquè aquest és un partit importantíssim que hem de guanyar. I el que volem fer doncs, és omplir el camp, que estigui ple de gom a gom, que totes les persones que assisteixin al camp a la mitja part especialment es posin les ulleres, es fagin una foto i fem arribar aquesta crida massiva. Una crida que fan tots els membres del club. Esperem doncs, aquest dissabte doncs, que ens acompanyi el màxim d'aficionats possibles, que tinguem una afluència com la que vam viure a Manresa, com la que vam viure a Montilivi, amb tota la gent que es va desplaçar. I bé, és un acte on esperem que tot aficionat de l'Olot doncs, col·labori per aquesta causa. El supermercat Spar de Sant Joan les Fonts, obert fa pocs mesos, vol autoabastir-se energèticament. És per això que els seus responsables han instal·lat al sostre 185 plaques fotovoltaiques. Balbi Supermercats vol avançar amb el seu projecte d'autoconsum fotovoltaic. Ara el supermercat Spar de Sant Joan les Fonts ha instal·lat fins a 185 plaques fotovoltaiques de 405 watts cadascuna que donen una potència de 75 kW. Amb això es vol garantir un estalvi del 65% del consum energètic i reduir les emissions de CO2 anuals. Vam començar amb el supermercat a Bordils i ara hem fet aquest de Sant Joan les Fonts i és la intenció de l'empresa doncs, avançant cap a aquest model doncs, d'estalvi fotovoltaic. Sí que és veritat que ja fa temps que comencem amb aquesta campanya d'estalvi energètic en general. Hem canviat de les nostres instal·lacions tots els llums cap a llum LED, després totes aquelles neveres i congeladors que tenen doncs, les portes transparents, les hem anat adaptant
cap a un estalvi energètic, tancades, perquè no gastin tant, i és aquesta la intenció de la nostra empresa. És un projecte amb el qual l'empresa s'ha proposat obtenir objectius a llarg termini. Els primers passos serien, pel que fa a una empresa, doncs rebaixar aquesta factura de la llum, aquest estalvi energètic doncs, que anem fent amb aquests llargs passos, però també amb la intenció doncs, que en un futur mirar cap al nostre medi ambient, que és el que ens pertany a tots de fer. El supermercat Espar de Sant Joan les Fonts, de més de 500 metres quadrats, està ubicat al centre del poble. I ara el temps. Cap de setmana amb força moments de núvols, tot i que amb poca aigua. Aquest vespre s'espera algun ruixat, encara que petit i dispers, al sud de la comarca. De cares a demà, el temps serà ensopit fins ben entrada la tarda, amb força núvols i algun plogim. El diumenge els núvols seran més espessos a la transversal i el Garbí s'imposarà a la resta de contrades. De seguida els donem més detalls d'aquesta previsió a l'espai del temps. Abans, fem un repàs del més destacat del dia. La reserva prèvia a les mesures de control d'accés a Sabernes han provocat una reducció de la massificació a la vall de Sant Aniol. És la principal conclusió de l'estudi que ha realitzat el Consorci de l'Alta Garrotxa, que veuen amb bons ulls el fet d'haver desmassificat la zona. També espera seguir amb les mesures de control i reserves en propers estius. El Carnaval Infantil d'Olot es celebrarà el 26 de febrer i enguany es durà a terme al matí i no a la tarda, i al Parc Nou com a escenari. D'aquesta manera els organitzadors podran garantir un aforament controlat i seguir amb les mesures sanitàries. Les atencions realitzades des de l'Oficina Local d'Habitatge d'Olot van arribar fins a les 27.606 l'any 2021, el que suposa un 7,4% més respecte al 2020, quan es van portar a terme 25.704, la xifra més alta fins a aquell moment. Aquestes dades suposen un màxim històric. La Unió Esportiva Olot rep la Pobla de Mafumet aquest dissabte en el primer de 3 partits en menys de 10 dies. Els d'Albert Carbó volen seguir obrint forat i seguir amb la bona ratxa de resultats, però el duel contra la Pobla no hi podrà ser el Pichichi Sergi Arranz, que compleix partit de sanció. Fins aquí l'informatiu del migdia. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. I com cada divendres, doble cita avui, una esportiva i l'altra cultural a partir de les 9 del vespre. A la banqueta parlarem, entre d'altres, amb l'atleta garrotxina Laura Hernández, que acaba d'aconseguir un campionat de Catalunya, i al Mag Express donarem un cop d'ull a l'última exposició del Museu de la Garrotxa. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que passin un bon cap de setmana. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon divendres! Canvis de situació al llarg dels propers dies, en forma bàsicament de més núvols i de més fresca durant les tardes, però malauradament sense gaire pluja. Les últimes hores el que sí que hem tingut és molta boira, per exemple ahir al matí despertava la ciutat d'Olot enmig d'un paisatge fantasmagòric, com per exemple aquesta fotografia que ens envia l'Anna Font, també a la plaça Catalunya de la capital garrotxina, aquest temps completament ensopit i emboirat. Fotografia d'ahir d'en Josep Pujol. Un temps que aquesta tarda portarà força núvols, un cel que s'ha d'anar carregant cada vegada més, sobretot quan més cap al sud, més cap a la serralada transversal. Fins i tot arribarà a plovisquejar, poca cosa, però com a mínim tindrem alguna mínima remullada, especialment ja quan es vagi fent de nit. Poca precipitació en qualsevol cas. I pel que fa a la temperatura, agradable, però un palet menys que ahir, bàsicament, perquè el sol serà més car de veure. Pel que fa al dissabte, una jornada ensopida al matí, sobretot matí migdia, força carregats, ennuvolats, a l'Alta Garrotxa sí que hi haurà algunes clarianes, però a gran part de la comarca
el temps despertarà ben ennuvolat i amb algun plogim, poca cosa, especialment arrapada cap a la banda de la serralada transversal. Ja diem, poca quantitat d'aigua. No estarem parlant de tempestes fortes. I el que sí que sentirem demà és una davallada de la temperatura. Pel que fa al matí, no. Al matí hi haurà poques gelades, perquè tindrem núvols aquesta matinada. Despertarem, per exemple, amb 2 graus de mínima a Olot, també a Sant Joan les Fonts, 3 graus a Santa Pau, o a les Planes d'Hostoles, 4 graus de mínima a Besalú. En canvi, demà les màximes quedaran força més retallades que els últims dies. Aquests núvols faran que no pugui remuntar gaire la temperatura i ens quedarem amb 11 graus de màxima cap a Olot, 10 graus a la Vall d'en Bas o també a la Vall de Bianya. De cara a diumenge tindrem al matí alguns núvols que sobretot estaran enganxats a la serralada transversal, hi haurà barra de ponent, i és que el diumenge es començarà a reforçar el vent de Garbí, que sobretot durant el migdia i la tarda bufarà amb més intensitat. Aquest vent de Garbí el que farà és que a gran part de la comarca els núvols siguin escassos a partir del migdia de diumenge, per tant veurem més el sol i també farà que la temperatura pugui pujar transitòriament. Sembla que la nit de diumenge a dilluns sí que tindrem novament alguns xàfecs. I a la resta de la demarcació, un dissabte que també estarà força ennuvolat. Cap a l'Alt Empordà hi haurà més clarianes amb un palet de tramuntana. En canvi, cap al sud de la demarcació, temps més ensopit i més ennuvolat i fins i tot amb alguna pluja al voltant del Montseny, de les Gavarres i del Gironès. Un temps una mica més fresquet en vista a demà. I aquest temps fresquet, que era ben palès a la Costa Brava, la platja d'Empúries, ahir despertava amb gebre, imatge d'aquest temps ben fred que ens envia en Lluís Roure. Ja diem, cap de setmana amb força moments de núvols, però els paraigües no seran gaire necessaris. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem